El Cross Ciutat Meridiana i la Collserola Kids Trail van formar part de la jornada esportiva de Ciutat Meridiana del dia 10 d'abril. Concretament, la Collserola Kids Trail va ser una de les apostes més fortes que teníem, ja que és una activitat totalment innovadora, que és una cursa específica per nens i 100% muntanya, on realment no sabríem com sortiria. Les expectatives estaven molt altes, però bueno, al final la veritat és que ha sigut un èxit rotund. 3, 2, 1, ja! En primer lloc, han sortit al cross juntament amb infantils i cadets, que han fet un recorregut de 10 km als adults i 5,4 als infantils i cadets. I tot seguit dels mini-benjamins i prebenjamins, que ha sigut una passada veure nens tan petits corrent i deixant-se tot. Hem continuat amb els albins i benjamins, que han sigut els que ja han concluït l'acte, l'activitat. I ha sigut espectacular veure'ls arribar i al final tota la gent aplaudint i ovacionant. Al principi he patit molt, fins que hem arribat a de tot que he aconseguit aguantar el ritme del segon i a la baixada m'ha anat i he aconseguit guanyar, però ja et dic, m'ha costat molt. Era bastant més dura que de l'any passat. En general, des del meu punt de vista, han anat molt bé, la gent s'ho ha passat molt bé, que és l'important, i els nens han disfrutat.